Gràcia tallat a l'alçada de Gran Via. El tram fins plaça Catalunya, absolutament buit. Helicòpter del Mossos d'Esquadra. Gent aglomerada a la plaça Catalunya. Els Mossos han acordonat tota la zona, vestits com antiavalots. El desplegament policial és increïble. Al costat del Corte Inglés tots podeu veure el desplegament és increïble. Neteja. La policía le pidió seguirse a la gente de dentro. Només atenció. Intenta entrar a la plaça. ¡Resistencia! ¡Sense violencia! ¡Resistencia! ¡Sense violencia! ¡Que te veamos la cara! ¡Que te veamos la cara!
1:35. Les furgones de la Pasma tornen a entrar a la plaça. Disparen bales de goma, sembla que volen tornar a entrar a la plaça. Sembla que volen tornar a la plaça. Tot el món a terra!